El poble de Tivenys, al Baix Ebre, s'ha proposat afavorir el civisme i promoure el respecte entre els seus veïns. Aquest municipi de gairebé 900 habitants vol acabar així amb les actituds incíviques i conviure amb harmonia, una iniciativa que ha començat posant l'accent en millorar la convivència entre vianants i vehicles. Sílvia Alarcón, quins altres aspectes s'inclouen en aquest projecte? Bona tarda, Jordi. Hi ha altres aspectes, a banda d'aquest en què han començat, com bé deies, la convivència entre vehicles i vianants, però també hi ha, per exemple, la cura dels animals. També, per exemple, com reciclar millor o com ajudar les persones grans. Avui estem assistint a un dels esplais que hi ha aquí al municipi, es tracta del Tivensenya, i estan fent una de les activitats, en aquest cas relacionada amb aquest projecte Tivenys Cívic. Després en parlarem, però primer saludem a l'alcalde Eladi Galve. Molt bona tarda. Bona tarda. Eladi, explica'ns per què comencem aquest projecte. Bé, comencem aquest projecte, de fet ja fa unes setmanes que ha començat a caminar, no? Perquè entenem que és un projecte que ajuda a construir este Tivenys millor, este Tivenys de present, però sobretot este Tivenys de futur, que en definitiva ens ajudarà a ser millor ciutadans i a ser més respectuosos els uns amb els altres. En diferents blocs, no? Sí, en diferents blocs. És un projecte que l'han volgut batejar com Tivenys Cívic, no? És un nom que ens feia molta il·lusió i que és un projecte general que el que fa és posar al damunt de la taula tots aquells reptes, aquelles problemàtiques o més que problemàtiques, reptes del nostre poble per a ser un poble més de futur, un poble més respectuós. Començant pels petits, que és importantíssim, no? Bé, sí, els petits són el nostre futur i ens fa moltíssima il·lusió. També ho han fet a l'escola municipal de la Pineda, a l'escola pública, portant ells este projecte, explicar-los-ho, fer-los partíceps, perquè són ells qui construiran este poble del demà i són ells que també ens ajudaran a nosaltres a ser millors. Eladi, moltes gràcies per atendre'ns. Anem a parlar precisament en ells. Primer amb la Júlia, ella és la monitora d'aquest esplai. Primer que res, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, Júlia, explica'ns una mica quina activitat esteu fent. Doncs mira, creiem que perquè ells puguin aprendre-ho molt bé, a través del joc poden adquirir-ho. I llavors ens hi hem preparat un memory perquè ells puguin anar dient què és el que està bé i què és el que no. Per què és tan important incidir en els més petits? Bueno, al final, treballar civisme significa treballar valors i com el respecte, la tolerància i poder-ho fer-ho des de ben petits significa que podem accedir als seus hàbits i a les seves conductes futures. Molts cops els més petits ensenyen als grans, això també és important. Evidentment, cada dia jo crec que ens emportem coses a casa per poder reflexionar i aprendre. De fet, aquí estem amb els més petits, però a l'escola també heu preguntat als grans. Tenen molt a dir, no?, en relació al civisme? Sí, amb els grans, per exemple, vam fer diverses entrevistes i vam recollir les seves opinions i, per exemple, que vagin ràpid els cotxes o també altres temes de civisme com trobar-se brossa al terra són coses que tampoc els agraden. A ells no els agrada, per tant no ens ha d'agradar a ningú. Moltes gràcies, Júlia. Anem a posar a prova als més petits, que jo crec que ja tenen aquest memory molt ben explicat. Tu com te dius? Bru. Ensenya'ns esta plantilla que tens aquí. Esta imatge, està bé o està malament? Malament. Per què? Perquè va sense cinturó endavant. I s'ha d'anar sempre en cinturó, Sí. no? Per exemple, aquí en tenim un altre, me l'ensenyes? Malament. Per què? Perquè dos xiquets estan en 5 cas, però la mama sí. Per tant, s'ha d'anar sempre en casc. I mai tens a la moto, a més, tampoc. No? Tampoc. M'ensenyes la teua? Quina tens tu, Marc? Bé. Està bé o malament? Bé. Bé. No s'està infringint cap norma, no? Perquè van a la velocitat que toca. Molt bé. Anem a veure també a l'altra taula si ho tenen molt après. Ensenyeu-me alguna de les cartes que esteu aprenent. Esta. A veure, ensenya'ns. Està bé. Per què? Perquè s'ha parat per a trucar. S'ha parat per a trucar i no s'ha de parlar des de dalt del mòbil, exacte. Fem una cosa, Jordi, jo vaig aquí a continuar aprenent sobre què està bé i què no està bé, en aquest cas, en aquest primer bloc d'aquest projecte, que, com dèiem, tracta de civisme i tracta de la relació que ha d'haver entre vianants i vehicles. Els petits ho saben, els grans n'han d'aprendre molt. Me poso aquí a jugar amb bat. Aprenem, Sílvia, que falta. Ens fa ja veure que els més petits i petites de Tivenys ens tenen molt que ensenyar i que tenen la lliçó ben apresa. Moltes gràcies.